Hilari, diuen per aquí. Apa, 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 però què fas? Que en hores de feina no es veu. Menys mal que has recordat que s'ha de veure amb moderació. Ho has fet, no? Recordeu el consum responsable, eh? Ah, bé, bé. Doncs sí, a la festa major també es veu. Oh, sorpresa! Però com a mínim se li dona una mica de contingut. Per això avui hem visitat la Blauico Taverna o Taverna Basca dels Blaus. He de reconèixer que hem passat una bona estona amb tothom. No hi havia bascos, tot i que alguns, alerta de tòpic, tenien braços gegants. En canvi, sí que hi havia molts blancs i molts blaus. Què tenen les taules que conviden tant a seure i passar una bona estona? Doncs, en aquest cas, patxaran. Patxaran o no patxaran? Aquí, patxa qui vol. La porta està oberta. Molt bé. Home, jo he passat, això és veritat. Perdó, jo he patxat. Sí, com ho hem de fer, no? Gràcies per riure la broma, per cert. S'agraeix molt. Crec que he de demanar perdó de nou per la broma. En fi, que recuperem la imatge del principi. Apa, apa, apa! Ah, no, que això ja ho he dit. No, no, no m'he tornat alcohòlic. Només hem participat en el tast de patxaran, malpensats. Una beguda basca que hem descobert que marida molt bé amb menjars bastant exquisits, tot i que aquí no han servit precisament això. Ara ho entendreu. Sobretot menjar-lo amb un bon formatge, amb una miqueta de foie... M'has una puntualització. Això d'aquí, molta pinta formatge o pinta foie no té, eh? En fi, que tot estava molt bo. I com podríem acabar? Esclar, amb un brindis, sí, sí, que original. No, mireu, sabeu què? Acabarem amb una altra imatge. La d'un servidor intentant fer anar el mòbil per aquest vídeo en directe, bastant fútilment al principi. Una foto del fotoperiodista Ramon Ferrandis, que ens caça així, quan no mirem. Aquest sí que es mereix un brindis.